Sa Pobla tornarà a tenir ràdio ben aviat. Després d'un any aturada, aquesta emissora, situada al centre del poble des de fa 11 anys, renovarà les seves emissions. Hi havia moltes ganes per part de l'Ajuntament i per part de gent del poble en què la cosa tornés a arrencar. I perquè una ràdio funcioni, el primer és que tècnicament funcioni, que és el que estem fent ara. La programació encara no està definida i dependrà del pressupost que destini l'Ajuntament. De moment estan amb el procés burocràtic i ens conten que han après de les errades de la passada etapa radiofònica. A la passada època o etapa que va passar la ràdio va faltar aquesta coordinació, sí que van tenir bastanta participació de bastanta gent. Arrel de la trobada de les ràdios municipals a les jornades de comunicació de dia 16 i 17 de novembre, van donar a conèixer el seu desig d'agafar les rendes de Sa Pobla Ràdio, això sí, invertint en nova tecnologia per donar un servei de qualitat. Les connexions anaven fatal, a nivell tècnic teníem molts problemes. L'Ajuntament ha destinat uns 10.000 euros per canviar el material tècnic. Ens va fer pensar que necessitàvem recanviar tot el tema de micros, tot el tema d'auriculars, ordinadors i això, etc. Encara no tenen assignat el dial que empraran, però segurament sigui la 107.2 FM. Ara estan quasi a punt d'informar de les notícies més locals i de donar veu a tots els poblers que hi vulguin participar. Per cobrir la necessitat d'informació un poc més general, comptem amb la vostra ajuda, l'ajuda de IB3, que són els que segurament ens serviran de coixí una mica per acostar aquesta informació més general a la gent de Sa Pobla. Si tot va bé, els propers dies començaran les emissions en proves i a principis de l'any que ve Sa Pobla Ràdio sumarà les 11 emissores municipals que actualment emeten a les Illes Balears.